què et dediques, jo? Res. Sempre veus xampany? Quan no bec, em sento atret per tota mena de coses trivials. Em converteixo en un tipus actiu, faig coses. No hi ha res a esperar. Només minuts en un rellotge. Minuts i absurditat. I'm dreaming, dreaming, just dreaming. On podem fugir d'aquest nostre pobre món? Trobarem un lloc. No, només trobarem una habitació barata d'hotel. On somiar que el món és bonic. El món és com és. Però per què no hauríem d'aconseguir un trosset de terra per fer-hi una casa? M'ha dit que no tinc ambicions, jo, ambicions, eh? Jo he estat feliç durant els 4 anys que hem estat aquí, oi? Aquí hem estat feliços, eh? Aquí no ens ha faltat de res. Aquest era l'únic somni que jo tenia des de petit. Un oasi en el desert. L'amor, cor, l'amor és possible en aquest moment.